Molt bé, tot a punt. Esteu preparats? Ja s'acosta? Com hem foradat, Mireu com ha quedat, Mireu com ha quedat, Normalment ho fem amb la meitat, però avui li tirarem tot. Perquè tenim un pressupost de cal Déu. No donava pel Ferrari, però quasi. Vinga, màquina aquí. Molt bé. Ara, el sabó incògnita. I li tirarem tot, també, Ara, en principi, s'està desprenent oxigen, però fa molt a poc, i per tant no veiem res. Una mica d'espumeta... Va, Pep, fota-li, Pep! Va, fota-li, hòstia!